Per mi és un dia molt especial, suposo que tots ho enteneu. És un dia en què avui fa exactament un any, el 22 de maig del 2011, guanyàvem per primera vegada les eleccions municipals a la ciutat de Barcelona, no? I això és especialment bonic, i és especialment bonic perquè només mirant-vos a tots vosaltres que esteu aquí, sou gent coneguda, gent que m'estimo, gent amb la que hem compartit situacions no fàcils en moltes ocasions i que m'heu ajudat moltíssim, no? I per tant, un cop més, jo us dono a tots les gràcies. Hi ha una persona que no ens acompanya avui aquí, que és el president de la Fundació, l'Enric Renau. Malauradament té problemes de salut que li impedeixen estar aquí amb nosaltres, però fes-li una forta abraçada. És una persona que m'estimo, que m'ha ajudat, que ens coneixem de fa molts, però molts anys, i que em consta que la seva màxima il·lusió seria estar avui aquí, com va estar aquell dia de les eleccions, per donar-me una abraçada, encara que el seu estat de salut no era fàcil en aquells moments. Fa un any vivíem un canvi històric, un canvi a la nostra ciutat. Per primera vegada en 32 anys es produïa una alternança política a la capital de Catalunya. Són molts records personals que guardo d'aquell moment tan especial, de nervis, de resultats, que si ens anava bé, que si no ens anava bé, perquè això, les nits electorals tenen les seves emocions, però sí que vam compartir molts l'alegria de veure com un projecte pel qual havíem lluitat tant i tant, però havia la confiança de la majoria dels barcelonins i de les barcelonines. La il·lusió per comprovar com després d'una feina intensa, l'oposició d'anys i anys, d'allò que en dèiem de picar pedra, de trepitjar carrers i places de Barcelona, els esforços s'havien vist recompensats. També recordo la responsabilitat. Jo deia, tenim una gran responsabilitat, i el sentiment d'humilitat amb el qual acceptàvem aquella victòria, conscients que llavors començava la feina, que guanyar les eleccions no era una finalitat en si mateixa, sinó un mitjà per construir un projecte de futur, per retornar il·lusió als barcelonins i a les barcelonines. Conscients que això no seria fàcil. Teníem 14 regidors, no en teníem 21, en teníem 14, i a més sabíem que teníem una situació econòmica i social de la ciutat i del país molt complicada. Ja ho sabíem en aquell moment, no? I per tant assumíem aquesta responsabilitat amb humilitat i convençuts que les coses no eren fàcils. El mes de maig la gent ens atorgava la seva confiança i ens l'atorgaven perquè féssim un canvi que jo deia en el fons i en les formes, en un moment de forta desconfiança en les institucions i de gran crisi de valors. Un canvi, no? Un canvi. Un canvi que no és exactament el que alguns voldrien. Els partits de l'oposició, i no m'hi referiré més, voldrien el seu canvi. Però vam guanyar nosaltres i el canvi que fem és el canvi que volíem fer nosaltres, no? Un canvi que jo sempre deia a l'estil Tries. Qui vulgui segons quins canvis, en mi no els trobarà mai. Un canvi tranquil, una manera de fer les coses, d'estendre la mà als altres i de ser capaços d'avançar a fer les coses entre tots. Tot això en uns moments, com dic, crítics, de gran dificultat, en un context de crisi econòmica molt important, de crisi social, de crisi financera, de crisi de les institucions i fins i tot de crisi de model d'estat. En poc temps se'ns ha bellugat tot, no? I això exigeix i exigia fixar bé les prioritats, fixar uns objectius de ciutat ambiciosos, ser assenyats amb els recursos públics i tornar a posar les persones
al centre de l'actuació política de l'Ajuntament. Un any després és el moment de fer un primer balanç d'aquest canvi, de donar compte dels objectius fixats i de les primeres fites aconseguides. També és un bon moment per parlar de futur. És un bon moment de parlar de futur. De parlar de la transformació que volem fer a Barcelona a curt, però també a mig i llarg termini. Perquè els desafiaments actuals no es poden respondre amb solucions parcials ni amb mesures puntuals, amb un horitzó temporal de 3 o 4 anys vista, sinó que s'ha de tenir una visió de més enllà. Vivim moments d'extrema gravetat, jo en dic d'emergència nacional, no només ens trobem en un escenari de recessió, sinó que ens trobem una caiguda prevista de l'1,8% del PIB, segons les previsions de la Comissió Europea, més pessimistes que les que marca l'estat espanyol. I això ho fem en un moment en què ens manquen eines bàsiques. El sistema de finançament de la Generalitat com el de l'Ajuntament són tremendament injustos per Catalunya, també per Barcelona. Són capaços de generar riquesa i els ingressos que rebem, la riquesa que es produeix, no reverteix en molts casos sobre les administracions públiques i concretament sobre l'Ajuntament. Tenim un model de finançament com a ciutat i com a país que ens ofega, que no és un bon sistema i això exigeix exigir, demanar i exigir un nou pacte fiscal i un sistema nou de finançament de les administracions locals i molt concretament, perquè això va a part de l'Ajuntament de Barcelona que té la seva pròpia carta municipal. Tenim una situació gravíssima amb un atur a la ciutat de Barcelona, 113.402 persones en atur a la ciutat de Barcelona, una xifra que no ens podem treure cap del cap, jo com a alcalde no me la puc treure del cap, i crec que el fet que les persones que estan a l'atur trobin una feina s'ha de convertir en una de les principals preocupacions que ha de tenir un alcalde. Un alcalde de la ciutat ha d'estar tot el dia pensant com ho fem perquè aquestes persones tinguin feina. Ara bé, no ens enganyem, aquesta situació que ens trobem avui no és una situació que es produeixi de cop, és una situació que és el resultat d'un model productiu que ja presentava signes d'esgotament des de feia temps i que la crisi ha accentuat profundament. Ens cal encarar la ciutat cap a un nou model productiu, un nou model basat en la inversió en el benestar social, les noves tecnologies, la innovació, la creativitat. Un nou model que impulsi un creixement econòmic sostenible i que generi oportunitats per tothom. Hem de posar en valor tot el potencial que té la nostra ciutat. Hem de construir, en definitiva, un projecte de ciutat capaç de generar credibilitat i confiança per avançar en un món cada cop més competitiu, una ciutat que ha de tenir forçosament una vocació metropolitana. Hem de ser capital de Catalunya, de la catalanitat, capital de la Mediterrània i tenir una ambició global. Un projecte de ciutat on Barcelona es construeixi des de la proximitat en els barris, promovent la col·laboració i la implicació ciutadana a tots els nivells i propiciant el treball en equip amb les principals institucions de la ciutat i del país. Una visió per a una Barcelona eficient i excel·lent en els seus serveis públics, amb un ajuntament facilitador que posi les coses fàcils a la gent i simplifiqui l'actuació administrativa. Una visió de futur de mirada llarga, de 15 o 20 anys vista, i que sobretot aquesta visió sigui compartida, que sigui un projecte de ciutat on tothom s'impliqui i on tothom participi. Quan més gent es posi d'acord, millor, perquè Barcelona, no em cansaré de dir-ho, ha de ser responsabilitat de tots i resultat del treball i de les aportacions de tothom. És un moment, doncs, que sumem i establim aquesta visió del que volem per Barcelona a curt, mig i llarg termini.
Hem de fer aposta per una Barcelona de la cultura. Sempre he de dir, què volem ser? Què volem ser nosaltres? Què vol ser Barcelona? Barcelona ha de ser una ciutat de cultura, de creativitat, de coneixement, d'innovació i de benestar. Si després venen altres coses, benvingudes. Però nosaltres volem ser això. Nosaltres volem ser això. Si algú ens pot treure d'aquesta crisi en la que ens trobem, és Barcelona i l'àrea metropolitana. No ens traurà ningú més. No ens traurà ningú més. I ens traurà a base d'això, cultura, creativitat, coneixement, innovació i benestar. Hem de deixar que Barcelona sigui l'autèntic motor de la reactivació econòmica com a capital del país. Des del primer dia de mandat ens van fixar dos grans objectius: la lluita contra la crisi econòmica i la creació d'ocupació i assegurar el benestar i la qualitat de vida de les persones. És veritat que Barcelona té una situació de solvència financera. Havia tendències que, d'haver continuat, ens haguessin portat a un camí equivocat. L'endeutament de l'any 2010 s'havia incrementat molt i el dèficit també. Calia, doncs, ajustar-se al cinturó, però fer-ho d'una manera intel·ligent, posant fi a despeses innecessàries que no generaven cap benefici i apostant, en canvi, per aquelles partides que sí que beneficien el benestar de les persones, principalment inversió social, educació i serveis de qualitat. Em vaig presentar a les eleccions dient que volia ser l'alcalde de les persones i com a tal em torno a presentar avui aquí davant de vostès un any després, conscient que la nostra prioritat, aquest mandat, és el reforç de les polítiques socials. Sense polítiques socials fortes no anirem enlloc. És en aquest sentit que hem incrementat les partides en serveis socials un 8%, arribant a més d'un 50% en el cas dels menjadors socials. Després en parlaré amb més detall. Hem fet un esforç molt gran, importantíssim per poder agilitzar processos i aconseguir poder pagar els nostres proveïdors en 30 dies. Era necessari. Havíem de ser exemplars. Estem posant en marxa un ambiciós procés de simplificació administrativa, reduint burocràcia interna i substituint fins a 17 normes que estaven obsoletes, vetlladors, via pública, convivència. Això està en tràmit. Ho farem. No pot ser. Encara nosaltres tenim situacions que llicències es donen al cap de 600 dies. És intolerable. Crearem l'oficina d'atenció a l'empresa, que estarà operativa l'any que ve i oferirà acompanyament, assessorament i suport en l'accés al finançament de subvencions i ajuts. Posarem en marxa el 010+, que permetrà millorar els circuits del 80% dels tràmits municipals, fent-los més ràpids i, entre altres coses, aconseguirà evitar 70.000 desplaçaments a les oficines per donar compliment a tràmits d'Hisenda. Què estem aconseguint amb això? Que l'Ajuntament de Barcelona sigui segurament un dels pocs ajuntaments que paga les seves factures en temps i forma fent costat a les empreses. Paguem a 30 dies. Quantes administracions hi ha capaces de fer això? L'Ajuntament de Barcelona. En segon lloc, hem aconseguit que el nostre Ajuntament sigui també un dels poquíssims que estalvia diners però que amplia la partida de serveis socials i que pot fer inversions sense endeutar-se. Això és perquè vàrem fixar bé les nostres prioritats. Era raó d'una altra cosa, que tenim un equip gestor magnífic. Tenim un equip de gestió que, escolta, és l'enveja de tothom. Tenim un equip gestor magnífic, de gent que treballa, que lluita, que han creat un bon ambient. Creat un bon ambient, no? I això no té preu. Vàrem adaptar la nostra comptabilitat al sistema europeu de comptes, molt més rigorós. Un sistema que et diu una cosa molt senzilla, però que no s'aplicava. No et gastis allò que no tens. No et gastis allò que no tens. Aquestes administracions gastem el que no tenim. No gastis allò que no tens. I això ens ha permès fer uns pressupostos adequats per als temps actuals.
Hem pressupostat, és veritat, amb prudència. Hi ha gent que et diu, sou massa prudents. No, no. Hem pressupostat amb prudència, si no et trenques una cama. I Barcelona està avui en una posició de tancar aquest 2012 fent dèficit zero. Fem dèficit zero. I això era necessari. Per què? Per tenir credibilitat, per generar confiança. Aquesta és la nostra millor targeta de visita al món, estan les coses com estan. Nosaltres podem anar pel món amb el cap alt, diguem, fem dèficit zero, paguem a 30 dies. Quan dic a Espanya que paguem a 30 dies, tothom m'aplaudeix. Quan vaig a l'estranger, tothom diu, bueno, és lo normal. Però no és lo normal aquí. No és lo normal aquí. I per tant, nosaltres podem anar pel món i qui vingui aquí sap que es trobarà en una ciutat solvent. I això és important, perquè quan et ve una empresa de rating aquí i et fa la valoració i fa una valoració d'Espanya i de la Generalitat que són un desastre, en canvi, diu, escolti'm, Barcelona, si no li aplico els criteris, si no penso que està a Espanya i que està a Catalunya, Barcelona tindria una valoració molt bona. Tot això és molt important, molt important. Però la qualificació més important no és la que ens doni estàndard en Poor's, sinó la que ens doni cada dia els ciutadans i les ciutadanes de Barcelona. Per tant, nosaltres, la nostra obsessió és aquesta altra, treballar pel benestar de les persones, per la seva qualitat de vida. Venen temps difícils, temps en què un ajuntament prestador de serveis com Barcelona haurà de prioritzar bé els seus recursos en inversió social i ajudar en els que més ho necessiten. Un alcalde, jo sempre dic que no pot anar a dormir tranquil si hi ha gent a la ciutat que no pot tirar endavant. I això nosaltres hem de fer el màxim possible per prioritzar les nostres necessitats pressupostàries de manera que responguin en aquest plantejament. Dintre de poc presentarem un pla d'inversions. Pla d'inversions important. Nosaltres presentarem un pla d'inversions, poca broma, 1.900 milions d'euros pels propers 3 anys. Cap administració fa això, 1.900 milions d'euros. I això, aquest pla d'actuació, aquest pla d'inversions potent, anirà enfocat a donar sortida a les necessitats socials existents. No dona resposta a les necessitats. Quan nosaltres reunim els regidors, no en demanen 1.900 milions, me'n demanen 4.000. No els hi podem donar tot això. Però no és veritat que això no siguin molts diners. Amb 1.900 milions es poden fer moltes coses, però no coses per lluir, sinó coses que donin respostes a les necessitats reals d'aquesta ciutat. Des de l'Ajuntament hem de prioritzar, hem de fer especial incidència en els temes socials. Si no, ens equivoquem. I això és el que hem començat a fer durant ja aquest any. Hem incrementat els serveis de teleassistència en un 41%, de 6,5 milions a 9,2, fet que ja ha permès arribar a 59.000 usuaris. Hem doblat els recursos destinats als serveis d'atenció domiciliària, atenent així a més persones i a més llars. Hem incrementat les partides destinades a emergències socials de 2 a 4 milions d'euros i crearem un nou centre d'urgències i emergències socials de Barcelona. Hem acordat amb més de 472 entitats de la nostra ciutat un pla d'inclusió social per donar una resposta conjunta a les conseqüències socials de la crisi econòmica. Polítiques socials d'habitatge. Hem de continuar impulsant política social d'habitatge. Hem aconseguit que, malgrat la crisi del sector de la construcció, la política d'habitatge social de l'Ajuntament continuï endavant. De fet, el 63% dels habitatges acabats l'any 2011 són protegits. És a dir, hi ha 1.154 habitatges nous protegits i tenim en construcció un miler més. Al mateix temps, estem responent a les noves realitats davant de la crisi.
posant en marxa mesures per acollir famílies desnonades, sense recursos i en situació d'exclusió social en un nou centre d'allotjament familiar. Estem treballant per fer front a les situacions derivades dels desnonaments a la ciutat de Barcelona. Hem signat un conveni amb el Col·legi de Procuradors per tal que ens informin de futurs desnonaments i poder actuar de manera més eficient, ajudant a les persones que pateixen aquesta situació. Volem estar al costat de les famílies. Per això s'ha fet un esforç econòmic, un esforç molt important, per tal que les beques menjador arribin a tothom que les demana. S'ha pogut atendre així a les 4.700 famílies que estan en llista d'espera i també les més de 1.500 noves demandes que s'havien presentat enguany. En total hem atès més de 19.000 peticions de beques menjador. Estem introduint millores en la gestió del model d'èxit de les escoles bressol municipals. Avui han fet vaga. Jo la respecto, no? I entenc a la gent que fa aquesta vaga, no? I poso paciència, no? Però tothom ha d'entendre que les coses són difícils, no? Fixin-se, nosaltres hem passat de gastar 24 milions d'euros 2011-2012 a que en gastarem 30 milions d'euros l'any vinent. Tenim un bon model d'escoles bressol, però el que no pot ser és no donar resposta a la gent que ho necessita. I l'any que ve, escolteu, nosaltres donarem 900 places noves i entraran en funcionament 3 noves escoles. Això ens permet atendre 1.200 persones més, 1.200 famílies més. Hi ha gent que diu, no, escolta'm, no augmenti el nombre d'alumnes de 0 a 1 anys. Escolta'm, no podem, per un factor d'equitat, de no atendre més gent. Seria un gravíssim error. Continuem la lluita per suprimir barreres arquitectòniques, les ajudes als discapacitats, i aquest Ajuntament, totes les concessions que faci, tots els concursos, totes les adjudicacions que fem, aniran lligades a clàusules de responsabilitat social. No és una cosa que només ha de fer l'administració. Tothom que vulgui col·laborar amb aquesta administració haurà d'entendre que això és un principi bàsic i que valorarem d'una manera molt especial. El benestar i la qualitat de vida de les persones, però també es construeix a través d'altres coses. A través de la seguretat, a través de la neteja, l'il·luminació, el transport públic i tots els serveis que presta l'Ajuntament. Volem fer que Barcelona funcioni. No em canso de dir-ho. Un dels objectius, que funcioni. Diu que no funciona. Home, no és suficient. No és suficient. Volem que Barcelona funcioni, que Barcelona sigui una ciutat excel·lent en tots els serveis que ofereix. Per això hem fet de la seguretat una prioritat. Vàrem prendre la decisió de fer baixar la policia al metro i millorar la col·laboració entre la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra. En pocs mesos vam reduir fins a 20% els fets delictius. Hem posat èmfasis en el patrullatge preventiu, incrementant la capacitat d'anticipació. Hem ampliat en 4 districtes l'horari de les oficines de denúncies les 24 hores del dia. Hem insistit molt, però molt, i continuem insistint en la neteja dels nostres carrers i places. S'utilitza l'aigua com no s'utilitzava abans, adequant millors recursos, optimitzant el treball i establirem un cicle de millora continuada. No n'hi ha prou, es pot fer millor i ho hem de fer millor. Volem també millorar la il·luminació amb un nou pla per generar una nova imatge nocturna de Barcelona, amb il·luminació d'edificis, d'eixos comercials, tenir més cura de l'enllumenat per on passen els vianants. No il·luminem bé la ciutat. Continuem il·luminant millor per on passen els cotxes que per on passeja la gent. I això no té sentit, és que és una equivocació gravíssima. Pel que fa al transport públic, estem treballant per aconseguir un finançament adequat per part de les administracions implicades, especialment per l'Estat, que cada cop va disminuint la seva aportació al transport públic de la ciutat de Barcelona. Impulsarem un canvi que portaven al programa i que començarem en el mes d'octubre, que és la nova xarxa d'autobusos, que en diem la xarxa ortogonal.
El proper mes d'octubre entraran en funcionament les 5 primeres línies de la nova xarxa. Demà en farem la presentació pública. Estem millorant el bicing, que era un sistema que, tal com estava dissenyat, no era sostenible econòmicament. Ens costava 8 milions d'euros. És impossible. Hem millorat el servei, hem incrementat el nombre d'abonats, hem ampliat 2 hores de servei per la nit i hem incorporat una assegurança davant els accidents i hem sigut capaços, i ara hora, de disminuir el cost per part de l'Ajuntament. I l'hem de continuar disminuint. I no acabarà l'any que no tinguem feta una nova ordenança, una nova normativa sobre l'ús de la bicicleta. Perquè l'èxit de la bicicleta també ens està creant molts problemes. Estem també fent una aposta molt important amb la col·laboració públic-privada. Davant d'aquesta situació negativa que vivim, ens cal fer la feina necessàriament amb la suma de tots. És impossible que les administracions facin les coses soles i, per tant, hem de buscar la suma de tots, persones, administracions, institucions públiques i sector privat. Entenc aquesta aposta com una nova manera de treballar amb el teixit cívic de la nostra ciutat, treballant colze a colze amb associacions, eixos comercials, els clubs esportius, amb gent, amb associacions, diferents entitats i amb els clubs esportius. Nosaltres, l'esport és una eina que ajuda al desenvolupament d'una persona, que crea convivència, però a més també és una eina de desenvolupament econòmic molt important i que a més ajuda d'una manera molt important a la inclusió social. Hi ha un altre element clau, que jo he dit al començament, què volem ser? Una ciutat de cultura. Barcelona és sinònim de cultura. El sinònim també d'emprenedors culturals que han treballat des de la base per crear festivals de música, sales de teatre, galeries d'art. Estarem al seu costat. Com també estem posant en valor el nostre patrimoni històric i cultural de Barcelona, amb una llengua i una cultura pròpies. També impulsarem i continuem impulsant espais de creació com la Fabra i Coats, establint ajuts per a la rehabilitació d'antics teatres i ateneus, ultimant la posada en marxa de grans equipaments culturals. Alguns guimaradats, que ens costen un munt de calés, no? I que ara els hem de treure el màxim profit. Jo quan en veig algun, jo dic, jo no sé si hagués fet això, però un cop ho tenim fet, ara li hem de treure el màxim profit. Ara el que no podem fer és no treure profit en aquests grans equipaments que tenim. Design Hub, el Centre Cultural del Born, són centres que nosaltres veurem com es posen en funcionament i els hem de treure el màxim profit per donar resposta a la necessitat de la gent. I hem d'entendre una cosa, que hi ha gent que no entén. La cultura, igual com altres sectors, com passa amb la sanitat, no és despesa. És un gran generador de riquesa si el sabem utilitzar bé. És un gran generador de riquesa. I ens ho hem de creure i apostar-hi de debò. La cultura ha de tenir un pes específic important en aquest nou model productiu del qual us parlava al començament i al que voldria dedicar la resta de la conferència. He començat aquesta intervenció descrivint la situació econòmica actual, una situació difícil, que la veritat és que dius, estem davant d'una situació d'emergència nacional, els desafiaments que tenim per davant són molt grans, i això què fa? Hem de treballar més, amb força, amb determinació. Quan diem que Barcelona té potencial i capacitat per esdevenir la punta de llança de la recuperació econòmica del país, no estem parlant d'un somni, d'un il·luminat. No és veritat. Estem parlant d'una realitat. Ara, només ho farem si som capaços de treure el màxim possible dels actius que tenim. Hem de fer possible entre tots l'establiment de les bases d'un model productiu diversificat, sostenible, basat en la indústria, el comerç, el turisme, els serveis, les noves tecnologies. Aquesta és la visió de futur per Barcelona que voldria que tots tinguéssim en el cap. Una visió que ha d'anar dibuixant a mig i a llarg termini
i sobre la qual nosaltres hem de treballar-hi durament. Barcelona té avui una economia diversificada. L'hem de mantindre. Combina l'excel·lència en àmbits tradicionals amb l'empenta de sectors estratègics de futur. Una economia oberta al món, que el 2011, i malgrat la conjuntura econòmica adversa i la feblesa de la demanda, va marcar un rècord d'exportacions. Les vendes a l'exterior de l'àrea de Barcelona assoleixen un màxim històric i ens situem com la primera força exportadora de tot l'estat espanyol. El 19,6% de totes les exportacions surten de Barcelona. De Barcelona. Això, perquè ens entenguem, significa 42.000 milions d'euros. Tenim un bon teixit econòmic, amb una indústria que és força competitiva, amb serveis de qualitat i amb un sector turístic fortíssim. Tot i la crisi, el turisme va batre el 2011 tots els rècords històrics. 15,5 milions de pernoctacions, 7,3 milions de turistes, 2,6 milions de creueristes. L'altre dia, fa 2 setmanes, 41.000 persones en el port de Barcelona, dalt de vaixells. Una cosa sorprenent. Són màxims històrics. També ho marca els diners que deixen els turistes a Barcelona. La despesa de compra amb targeta de crèdit ha arribat a 1.900 milions d'euros en un any. Quan mirem què passa a Madrid, 900 milions d'euros. No és d'estranyar que a alguna persona li diguin vostè això ho ha d'instal·lar a Barcelona. No és d'estranyar. No és d'estranyar, no? Perquè és veritat, és que són diferències, no? Això, per fer-nos una idea, 1.900 milions d'euros equival a el que us he dit, al pla d'inversions que farà l'Ajuntament els 3 propers anys. I hem de ser capaços de beneficiar-nos d'aquesta riquesa. La gran discussió que jo tinc aquests dies, l'altre dia que em vaig veure amb el senyor Montoro, és que nosaltres som capaços de generar riquesa, però volem participar d'aquesta riquesa. Pot ser que no participem. Si a mi venen tots aquests turistes, si això genera negoci, genera riquesa, es converteix en una cosa productiva de la ciutat, com pot ser que jo no participi d'això? Com pot ser que sigui igual qui vingui? Com pot ser que si jo he de donar 4 milions perquè es quedi Montmeló i això genera una riquesa molt important per la ciutat, per tota l'àrea metropolitana, pel Vallès, com pot ser que jo no recuperi aquests diners? Si jo porto aquí els Six Games, no jo, la Maite, porta aquí els Six Games, que ens costa 1 milió d'euros, i que ens diu que això tindrà un retorn de 64 milions d'euros, com pot ser que nosaltres no participem d'això? Nosaltres hem de ser capaços de participar en un impost com l'IVA. No hi ha dret que no participem d'això, no? I nosaltres hem de ser capaços d'entendre que nosaltres hem de treballar d'una manera estreta amb l'àrea metropolitana. Molta gent, inclús del meu partit, no ho entenia. Vam aprovar la llei de l'àrea metropolitana. És importantíssima l'àrea metropolitana. Pel futur de Barcelona, pel futur del nostre país. És molt important, no? Hem de ser capaços. I aquest jo crec que és un dels actius importants que tenim. Per això hem de professionalitzar al màxim la nostra capacitat d'acció de promoció econòmica, competitivitat, captació d'inversions i de nova activitat econòmica. I en aquest sentit tenim nosaltres un ens molt important, que és Barcelona Activa. I l'hem de convertir Barcelona Activa en una gran empresa de gestió de tota la promoció econòmica de la ciutat. Comerç, turisme, tot. S'ha d'incloure tot aquí. Noves tecnologies, noves... I això ho hem de fer lligant-ho amb l'àrea metropolitana. I per això nosaltres diem Barcelona Activa la posem també al servei de l'àrea metropolitana. No té sentit que fem coses només per nosaltres. I Barcelona té un potencial increïble, que és una marca. La marca Barcelona, això és explosiu. És explosiu. Tothom vol venir a Barcelona. Tothom vol fixar-se en què fa Barcelona. El que es fa a Barcelona, després, tothom ho vol copiar. Aquesta marca és una marca que és extraordinària, no?
És una marca de referència a tot el món, no? És una marca importantíssima, no? I l'hem de posar al servei també de l'àrea metropolitana i al servei de tot Catalunya. No té sentit que ens la quedem només per nosaltres. Tothom, si l'utilitza bé, pot utilitzar aquesta marca a Barcelona. La protegirem, però la posem al servei d'una manera molt clara. És una marca d'aposta, de prestigi, no? Hi hauria que dir, és la marca del Barça, del Barcelona també, no? Però és la marca de les universitats i és la marca d'escoles de negoci. I és marques que ens serveixen de temes i d'esdeveniments que són globals i que ens posen a primera fila, els Six Games, els Mundials de Natació, fets com la cultura, el Primavera Sound, els Sonars, no? Escolteu, la marató, coses com aquestes. Fa 7 anys la marató es moria. La van córrer 2.000 persones i era un desastre. Estava mal organitzada, no? I això ha canviat. I la marató d'aquest any l'han corregut quasi 20.000 persones, 19.900, no sé quantes, no? La meitat d'ells estrangers. La meitat d'ells estrangers, no? I això és marca Barcelona, no? És una marca que si la volguéssim inventar seria impossible. Si la volguéssim vendre no hi ha diners per vendre aquesta marca, no? I hem de ser capaços d'utilitzar-la, d'aprofitar-la, de fer-la servir i posar-la al servei de nous sectors emergents que tenim a la nostra ciutat. Nous sectors emergents de noves tecnologies, agroalimentari, biomedicina, el disseny, l'educació, les indústries culturals, els mèdia. Molta gent no ho sap i no valora el que tenim. Molta gent no sap i no valora el que tenim. En biotecnologia, en biotecnologia, en els darrers 5 anys, 450 empreses catalanes han registrat un ritme de creixement d'entre el 15 i el 30%. Empreses lligades a la biotecnologia. Jo he sigut conseller de Sanitat. Qui es anava a imaginar que estaríem així? Fa 31 anys jo vaig entrar a la conselleria. És una transformació immensa la que s'ha produït. Immensa de creació de riquesa. Ara la gent mira la sanitat com aquells que gasten. Però jo dic, no. Fixi's el teixit que s'ha creat econòmic al voltant de la sanitat. És una cosa extraordinària. I aquesta cosa extraordinària ara la volem fer perquè tenim una oportunitat única. Som la capital dels mòbils com a mínim fins al 2018. I aquesta és una oportunitat increïble d'atracció de talent, de captació d'inversions. És una aposta tecnològica de ciutat que et permet donar-te a conèixer el món i les empreses facin inversions de futur. La repercussió econòmica que diu la gent que pot generar això és de 3.500 milions d'euros. Poca broma. És una revolució. I el 22 és l'espai ideal per ser al centre d'aquesta capital mundial del mòbil. I estarem al costat de les empreses que volen fer aquesta aposta. I sobretot estarem al costat d'aquells que comencen, dels emprenedors, de la gent jove que vol començar. I farem la creació d'una zona franca per a emprenedors al 22 per projectes de tecnologies mòbils. Els aplicarem una exenció total en els impostos i taxes municipals a les empreses que s'instal·lin. La capitalitat mundial del mòbil també és una oportunitat per aplicar les noves tecnologies a la millora de la qualitat de vida de les persones. Tot això no té sentit si no respon i no millora la vida de les persones, generant una nova economia de la innovació urbana, al voltant d'això que se'n diu les Smart Cities, l'altra gran revolució. Són les ciutats intel·ligents. Ningú sap exactament què vol dir això, però el que és veritat és que al voltant d'això es mouen quantitat d'empreses, quantitat de diners, quantitat de gent que vol invertir, quantitat d'aplicacions, quantitat de gent que innova, que crea, i nosaltres volem estar entre aquests. Nosaltres estem obsessionats
que volem ser d'aquests. I això ens genera oportunitats de negoci, de futur. Barcelona esdevé la primera ciutat que tindrà fibra òptica a totes les llars. Però és que, a més, això crea 1.300 llocs de treball. És que poca broma. Barcelona és una ciutat de referència a Europa en quant a implementació del vehicle elèctric, i demà jo aniré a la fàbrica Nissan i explicaran, anunciaran oficialment la fabricació a la zona franca del seu segon vehicle elèctric, la furgoneta NV 2000. I això és molt important. Això és important, perquè això ens situa com a referents. I la nostra aposta de fer a la ciutat de Barcelona i al cantador del 22 treballar per la creació del que en diem un Smart City Campus, jo crec que això és molt important. Es pot convertir en un hub de talent, de creativitat, on empreses, centres d'investigació treballin conjuntament per avançar en solucions tecnològiques al servei de la innovació urbana. I això és molt, molt important. I això ho hem de fer des de Barcelona, liderant. Però també tenim molt clar una cosa, que Barcelona és metropolitana. I Barcelona té, a més, un altre potencial molt important, que és una ciutat i que l'àrea metropolitana té una capacitat logística que no tenen altres ciutats d'Europa ni del món. Poques ciutats tenen una situació com la que tenim nosaltres, tothom ho sent dir. Nosaltres tenim una situació que tenim un aeroport, un port, la zona franca, Mercabarna, la Fira, separat 100 metres un de l'altre. Si acabem ficant-nos en el cap que això és un dels hubs logístics més importants d'Europa, doncs nosaltres farem un salt endavant. El Port de Barcelona està fent una inversió importantíssima. El Port de Barcelona es pot convertir en la porta d'entrada a Europa i a la Mediterrània per les mercaderies asiàtiques. Els vaixells asiàtics ja transiten per la Mediterrània. Passen. I passen per l'estret de Gibraltar i se'n van a Anvers, Hamburg, se'n van a Rotterdam. Si nosaltres la inversió que s'està fent aquí, que està fent l'empresa Hutchinson, deixem les mercaderies aquí i a través del corredor del Mediterrani les transportem a Europa, es guanyen temps, i aquesta és una aposta importantíssima capaç de crear riquesa a la ciutat de Barcelona. Per això, quan jo vaig a Madrid i em reuneixo amb els ministres, dic prioritat número 1. Prioritat número 1. Treure les mercaderies per tren del Port de Barcelona. I vostè em vol donar una satisfacció. Prioritat número 1. Gastis els diners amb això. No ho aconseguim, ni la U. Ni la U. Veurem, perquè he de tenir encara una reunió i espero que ho acabem aconseguint. Però és molt important. La nostra prioritat ha de ser aquesta, ser capaços de donar sortida a les nostres mercaderies cap a Europa, tant per tren, evidentment, que és molt important, com també tenir els accessos definitius viaris. Són infraestructures molt importants per tenir un dibuix complet d'aquest nou model productiu i de futur en el que estem treballant a la ciutat de Barcelona. En aquest nou dibuix del futur de la nostra ciutat, és veritat, el Port de Barcelona hi juga un paper molt important. Aquesta ampliació és importantíssima, I al mateix temps nosaltres ens atrevim a somiar. Això que els altres diuen Trias, no somis. Jo dic, no deixarem de somiar. No deixarem de somiar. I nosaltres hem de pensar com serà el port dintre de 20 anys o de 30 anys. Com somiem com serà la ciutat de Barcelona dintre de 20 o 30 anys. Sempre dic, l'hospital clínic, com serà dintre de 40 anys? Algú s'imagina que estarà igual com està ara? No. Seria un desastre. El Port de Barcelona tampoc pot estar com està ara. Una part del Port de Barcelona s'ha d'incorporar a la nostra ciutat de totes. I hem de ser capaços, encara que no tinguem molts diners, hem de pensar com serà la plaça de les Glòries del futur.
Després podrem fer més o menys segons els diners que tenim. I hem de pensar la solució definitiva de la Sagrera. No podem dir a la Sagrera, però escolta, ja veurem perquè ara no hi ha diners. No, no, no. En els moments en què hi ha pocs recursos, és el moment de planificar. Els moments que no hi ha diners, el que s'ha de ser és capaç de planificar. Perquè si tu no planifiques, quan arriba el moment que hi ha diners, no tens la planificació feta i s'han fet ja molts disbarats que impedeixen fer el que voldries fer. Per tant, és el moment de planificar. Tenim l'obligació de fer les coses ben fetes, de posar-nos endavant i de prendre decisions. Prendre decisions amb col·laboració de tothom. Nosaltres tindrem la mà estesa absolutament a tothom. Per obligació, en tenim 14. Per devoció, qui em coneix sap que m'agrada pactar. Molta gent diu, el Trias és un pactista nat. Sí, senyor, m'agrada pactar. M'agrada fer les coses amb els altres. Però no ens equivoquem. Pactarem, però prendrem decisions. Pactarem, però prendrem decisions. Potser no totes les que voldríem, però les possibles. Perquè una ciutat ha de funcionar. Una ciutat ha de tenir ordre. I una ciutat exigeix que el govern sigui capaç de prendre les decisions que ha de prendre a tots moments. Jo crec que tenim una ciutat que és extraordinària, una ciutat que està en un cert oasis, en una situació molt difícil a Espanya, a Catalunya, una ciutat que és solvent, una ciutat que té dret a somiar, una ciutat que és atractiva, que la gent hi vol venir, una ciutat que quan un es planteja una persona jove d'Europa, diu, a quina ciutat creativa puc anar? Amb què pensa? Amb Londres? Amb París? Amb Berlín? I amb Barcelona. Londres, capital d'estat, París, capital d'estat, Berlín, capital d'estat, Barcelona. Barcelona, capital de Catalunya, que és el més important del món. Moltes gràcies.